Benvingudes a la quarta temporada de l'Esmorzar. Aquest programa va néixer el 2021 perquè tant el Marc com a mi ens encanta menjar i ens encanta escoltar discos sencers. És per això que cada programa que fem dura el que dura el disc, però avui, en realitat, posarem aquest EP dues vegades perquè és el primer cop que estem esmorzant amb un EP. Fem que no és ben bé trampes. un EP, és una mixtape. Bueno, ara la Uma ens ho explicarà. Bon dia, Uma. Estem Bon encantades dia. d'estar Bones. esmorzant amb Luther. I això, el posarem un parell de vegades. Això va ser error meu, perquè quan vaig veure, em va encantar, em vaig posar el disc, em va encantar i després em vaig adonar que no era ben bé un disc. Va passar molt ràpid, però tan ràpid que realment és que no era un disc. Això és bona senyal. No em vaig adonar. Li vaig dir, sí, vine a esmorzar. I no em vaig adonar del que durava realment. Brutal. Aquí el que mesura, això és veritat, el que mesura el que dura sempre el disc ets tu, Marc. Això és cert, sempre ets tu el que compta els minuts. Així que res, explica'ns, Uma. Què és, un EP, una mixtape? Bueno, tècnicament és un EP, no?, per la durada, però és una mixtape. En realitat, la meva idea va ser de fer una sèrie de mixtapes que em permetissin explorar idees a nivell del so, però a nivell de lletra també, que no estigués tot dins d'un concepte com un àlbum, i que em permetés doncs, passar-m'ho bé i jugar una mica i tenir una consistència al llarg del temps, perquè crec que com a artistes independents a vegades és difícil tenir aquesta consistència. Hi ha molta pressió per fer més EPs o molta pressió a treure música, llavors era una manera, o va ser la solució que vam trobar en el seu moment amb en Luc, de fer 3 mixtapes. I no et feia com por a l'inici de la primera... La primera mixtape va sortir el 2023, oi? O sigui, ara ja fa uns dies. Sí. I no et feia por com tenir aquesta pressió d'haver de ser consistent com una línia editorial, o consideres que és un marc d'experimentació 100%? És un marc, bueno, Com ho estàs vivint? Jo crec que quan escoltes les cançons és molt més fàcil en retrospectiva, no? Veure una consistència, però en realitat per mi era com molt més alliberador saber que no hi havia marc. No? O sigui, pot ser de 8 cançons, 9 cançons, 5, pot durar mitja hora, pot durar 15 minuts, i també m'he de donar molta llibertat a nivell de com ho traiem. O sigui, ha sigut com una experimentació molt xula perquè he après molt sobre la indústria, sobre el que m'agrada, el que disfruto a nivell de llançament. Amb el primer llançament vam fer una cançó cada mes, cada 2 mesos, fins que havia sortit tot el projecte. Llavors, realment el projecte ja havia sortit. Va sortir tot a singles. Sí. I aquest ha sigut molt diferent. Hem tret com amb molt menys temps, molts pocs singles, bueno, també hi ha menys cançons, no? I tot com dins de 3 mesos ja està tot fora. Tot fora i ja està. I el projecte com a trilogia, quan vas començar a fer-lo? Quan vas tenir com la primera idea de fer això? En realitat, al final de Jai, al final d'acabar el primer, sabia que volia fer un mixtape. Tinc moltes ganes de fer un disc, però per mi hi ha diverses coses que implica no fer un disc. Crec que a nivell conceptual vull prendre'm temps, vull que a nivell sonor també tingui com una consistència, vull poder treballar amb més equip, vull poder fer el llançament exactament com vull, i crec que hi ha molt aquesta narrativa, i ho veig molt com hi ha un vídeo a Instagram, crec, o TikTok, de la Beyoncé, que surt dient els artistes d'avui en dia no fan àlbums. I la consumició, parlem de la consumició de la música, però és que crec que hi ha una cosa que molt poca gent parla, que és que fer un àlbum és un luxe econòmic. Sí. O sigui, la gent no pot fer àlbums. Si tu tens un advance molt gran, tu pots permetre't agafar-te 2 anys i fer un àlbum i no fer res més. Però si no, la gent aquí està fent com 3 feines, són autònoms, no? Vull dir, és un luxe, i com per mi ha sigut una mica un joc de com pots esquivar aquesta pressió de fer el debut àlbum i seguir traient música i passar-t'ho bé, i al final són projectes personals, no? Per mi la creativitat és com un viatge que tu has de passar, i també m'agrada que es pugui veure com el canvi i les exploracions, i a vegades n'hi ha que es queden com allà, que ja no s'exploren més, i a vegades veus exactament doncs de Jai quins sons arriben a l'USA, no? I a mi això m'agrada bastant. O sigui,
tu sents que aquestes mixtapes són com una cosa prèvia a un àlbum. O sigui, tu ja estàs com envisioning que hi haurà un àlbum més enllà, però que serà, diguéssim, una altra forma de treballar. Sí. Completament diferent. Sí. I amb les mixtapes, quina metodologia de treball et vas com marcar? Jo sóc bastant heavy a nivell de que m'agraden molt els tight deadlines. No? M'agrada poder fer música i treure-la de seguida. És que jo he d'aprendre de tu. No és fàcil, Explica'm perquè com ho necessites fas. un equip que també estigui no? per fer aquestes coses. O sigui, la majoria de gent et demana temps, normal. I jo tinc molta sort amb l'equip que tinc, l'equip que m'he construït, que estan allà al meu costat i si jo dic, vale, acabo les mescles d'avui i vull que surti el mes que ve, doncs intenta fer dins del possible, no? Que això sigui real. I crec que ha sigut bastant... Aquest ha sigut el centre de com he treballat les mixtapes. Ha sigut entrar, escriure tot en una setmana. Sí, fer producció... Wow. La producció és el que tarda més, perquè faig tot el que és escriure i producció amb en Luc. I després ho enviem a mescla. Això, parla'ns del Luc. O sigui, quina manera teniu de treballar? Composeu junts o composes tu i ell entra a la producció? Fem tot junts. Sí, tot és tàndem, una mica? Sí, tot. Hòstia, que guai. Ell també té el seu projecte, oi? Sí, Salpa. I tu formes part també del seu projecte? Sí, però d'una manera diferent. O sigui, a mi m'agrada bastant que tenim diferents dinàmiques. Més que res perquè ell assumeix molt més aquest rol de producció tradicional i el meu estil de producció és una mica més creatiu. O sigui, a mi m'agrada entrar i dir jo crec que hauríem de fer això i l'altre i tirar un piló d'idees i ell és com més pràctic. Aterra una miqueta. Baixa tota la teva moguda d'idea. Sí. O sigui, en aquest sentit, tu series més... ocuparies el que entenem, no? Amb etiquetes que ja sabem que ens fan servei però que no tal, però com que tu ets més l'artista i ell és el productor dintre d'Uma, no? Sí, dins d'Uma sí. I és xulo. Jo crec que he pres molt d'ell, no? Jo vaig començar a fer música i ell ja tenia el seu projecte i en realitat no estàvem treballant junts i va ser durant la pandèmia, ell va venir a viure aquí i no teníem amb ningú més amb qui treballar. Llavors hem hagut de treballar junts, però és una dinàmica molt bastant intensa, perquè vivim junts, treballem junts, portem com tot el projecte del Cris Can Obert, escrivim per altres artistes junts, fem producció per altres artistes junts, llavors és com molt... Tots junts, Sí. Llavors hi ha un nivell de telepatia quasi, no? Que és molt bonic. Que guai, és que jo crec que si trobes això és inevitable que li treguis partit, és que està increïble. Digues, Marc. Jo entraria una mica ara a l'EP i et volia preguntar, això que has parlat que volies treballar coses creatives, sonores, conceptuals, una mica amb aquest disc que volies, aquest EP que volies transmetre, que és el que volies com experimentar. Qui és Luther? Qui és Luther? Això no això no tenia planejat explicar-ho mai. Però ara que et pregunta pel concepte... En realitat, Luther, Jai i el Pròxim són noms d'animals. Vale. I a nivell conceptual, en realitat, no hi ha molt de concepte de vull fer això. Moltes vegades surt com durant el procés d'escriure, ens fiquem a escriure i em surt. Amb aquest està com bastant en una crisi industrial, musical, d'estar aprenent molt i està molt frustrada i de molta por, crec, de molta por de no estar traient prou, no ser prou productiva i vam escriure totes les cançons menys una en menys d'una setmana. I jo estava com super empenyada amb que havia de ser 10 cançons i van ser 5 i quan vam acabar les 5 vaig dir, vale, ja està. Suficient. Està fet. Que fort! O sigui, estic una mica flipant perquè jo, no sé, tinc la sensació que m'agobiaria molt pensant que en una setmana he d'escriure un disc, però a vegades crec que m'hauria de posar més aquestes metes perquè si no escric. O sigui, a mi m'encanta passen molts mesos escriure. I no escric. O sigui, és
el que m'agrada més de tota la part música és escriure. Les lletres. Sí. Bueno, i la música. O sigui, escriure com la part de creació és la meva preferida. La composició com a tal, no? Però crec que també estic en aquesta posició perquè em passo molt de temps fent molta altra feina, no? O sigui, escrivint per altres artistes o tenim l'estudi, venen molts artistes, llavors hi ha com bastant poc temps en realitat que em puc dedicar al meu propi projecte. I crec que per això també és Ho comprimeixes. Sí. Jo vull saber més dels animals. En plan de què tenen a veure amb... O sigui, per què animals? En realitat són com els membres, els altres membres que formen part de la música perquè estan tot el dia dins l'estudi, són els meus animals. Ah, són els teus animals! Estan a casa. Vale. I llavors, no sé, era com un homenatge a això i un homenatge a les coses que estimem, no? Al final tot el que fem és com per amor, també és per amor a la creativitat i em feia il·lusió com fer alguna cosa que no fos molt clar, que fossin noms i que fos una mica ambigu. Jo volia preguntar, perquè en aquest sentit que dius tant de creatiu, crec que una cosa que destacaria potser és que hi ha molts estils en aquest disc, vull dir que crec que t'agrada com jugar amb diferents sons. Llavors tu com definiries una mica el que has intentat en aquest sentit? O sigui, quins pals has volgut tocar? En realitat no ha sigut, o sigui, no m'agrada gaire treballar des de la referència, no? O sigui, he treballat amb els artistes que sí que els agrada més com dir jo vull fer alguna cosa que soni així. Crec que depèn molt del que estigui llegint i escoltant i mirant. M'agrada molt quan no estic escrivint passar-me molt de temps doncs això, mirant pel·lícules, llegint llibre, com absorbir molt i després surt el que surt. I no realment tot és intencional, crec que hi ha com moltes referències a música que m'estimo molt, però que surten de manera natural. És que a mi és una cosa que m'ha sorprès, entre cometes, que és això, que sona moltes coses però sona d'una manera com molt orgànica, vull dir que realment és una cosa que intueixo que et surt de vull fer això, perquè a vegades escolto projectes que aquí es veu molt d'on volen veure o què volen fer, i aquí noto que és una cosa realment com molt fluida, com la voluntat de treure una mica el que tens dins, i això m'ha molat molt, la veritat. A mi em relaxa absolutament, o sigui, molt. I m'agrada molt com... No sé si va ser difícil triar l'ordre dels temes, però crec que per a mi està molt encertat. Gràcies. L'ordre va ser realment bastant fàcil. Dins de tot el procés va ser de les coses més fàcils. Però crec que sí que això de consistència sonora, no sé si es diria així, no? És una que jo parlo molt amb la meva discogràfica. Per exemple, quan vaig començar, el segon EP que vaig fer era molt diferent al primer. En retrospectiva tampoc crec que fos tan diferent, però en el moment era com un pas a un altre tipus de música, i una de les converses que hem tingut des de llavors ha sigut consistència sonora versus el que tu vulguis fer com a artista, no? I crec que hi ha com tota la part de els fans si els agrada una cosa, escoltaran una altra, només perquè tu siguis l'artista. No hi ha com molta por també dins de la indústria de deixar que artistes canvin o que dins d'un mateix projecte hi hagi diferents coses, que no sigui de projecte a projecte, més si ets un artista supergran, no? Rosalía, Dua Lipa, pots explorar diferents sons, ja tens un fanbase, però artistes més petits crec que hi ha com més pressió a seguir una consistència. I quina és la teva visió sobre això? Que això no hauria de ser. Vale. O sigui, que cada persona hauria de poder fer el que vulgui dins del que... Sí, del que volen fer. Per on van anar les converses amb la teva discogràfica? Quin és el vincle que tens amb elles? Com ho veuen elles, també? Jo tinc molta sort d'haver tingut com discogràfica des del principi, quasi. És una discogràfica superpetita, independent de Londres. És com equip mínim, tot homemade, però m'han ajudat molt com a entendre
al món de la indústria de la música i em donen total llibertat. Llavors és guai perquè hi ha com un mínim d'infraestructura que crec que quan no la tens és difícil navegar al món de la música. Total. Però dins d'això segueixo sent com independent a nivell de que tota la part de direcció creativa, música, com vull llançar-ho és decisió meva. Perquè quan vas començar estaves a Londres encara. Sí, bueno, just vaig treure la primera cançó a Londres i vaig decidir tornar a viure aquí. I el dia que vaig aterrar, em va arribar un missatge i em van dir «Ei, volem que vinguis a les oficines de Londres». Jo vaig dir «Ja no hi soc». Em dic «Vale, doncs vindrem a veure't». I van venir la setmana següent. Oye! Són molt macos. He de contactar amb aquesta gent, Sí. Jo, que simpàtics. Sí. I parla'ns ara de com està assentat llavors ara el teu projecte entre Londres i aquí. Com ho gestiones? Com et sents? Bueno, ha sigut tot un viatge, perquè vaig arribar i just va passar allò del Covid. Llavors estava aquí com... Jo pensava que no feia tant temps que estaves aquí. Sí. Bueno, és que jo vaig marxar amb 17, just abans de la universitat, i vaig estar des de llavors visquent fora. I vaig tornar i al novembre, crec, i ja van tancar. Vull dir, va ser decidir fer l'EP des d'aquí, durant el Covid, sense tenir gaires... O sigui, sense tenir gens d'infraestructura aquí. I ha sigut... Crec que per com és la meva música, perquè canto en anglès, el meu públic és majoritàriament anglès. No? O sigui, aquí és més difícil, crec, impulsar projectes que estiguin totalment en anglès, o també és difícil trobar equip, és difícil navegar les dues indústries que funcionen de manera molt diferent. Però bueno, estem encara construint, estem en un punt, crec, xulo, que tinc infraestructura aquí i a Londres i estic podent portar les dues coses a la mateixa vegada, però ha sigut com una decisió molt que ho hem hagut de construir, ho he hagut de construir jo. Clar, com ha sigut assentar-te aquí? Quines han sigut les teves eines a l'hora d'assentar-te aquí? Crec que és difícil perquè aquí la indústria és més petita i jo sóc una persona que prefereix, o sigui, la meva cosa preferida de fer és estar a l'estudi i no sortir i estar com allà les portes a casa meva, que estic tot el dia fent música i jo em passaria tot el dia fent música i crec que aquí has de, o a tot arreu, però especialment aquí has de sortir, has de fer els contactes. Ens encantaria, no? Ens encantaria no haver-ho de fer. Exacte, i a mi això se'm dona fatal. Llavors, Sí, a mi m'ha costat bastant construir comunitat. Aquí crec que això també crec que ha sigut difícil explicar el meu projecte, que és com té base a Londres, però jo estic aquí, la majoria d'artistes amb qui treballo són d'allà, i és com no... Sí, costa molt aquí. Costa molt aquí. Llavors, és un procés lent, és intentar també canviar una mica des d'un punt com molt humil, no d'un punt de crec que han de canviar les coses, però intentar combinar totes les coses guais que passen aquí, les maneres de pensar-ho d'aquí i aportar-ho allà i fer el mateix, no? Dins del meu petit equip. Crec que és algo que hem començat una discogràfica, una empresa que fa com direcció creativa, discogràfica, més que res com per tenir infraestructura aquí i navegar, doncs això, Booking, per exemple, és molt complicat, realment. Jo crec activar un projecte com també en aquest cas com el teu, Carlota, que és totalment en anglès, en una indústria com la catalana, perquè el simple fet de l'idioma ja és una barrera, crec que és molt important, i més que aquí a Catalunya, que tinc la sensació que la gent, si no és en català o en castellà... Cada cop més. Sí. Jo crec que cada cop és més difícil. I en castellà purant també, grups catalans en castellà també, crec que costa molt que surtin de nous. Sí. Vull dir que fins a quin punt a mi m'agrada que es protegeixi la llengua, vull dir, jo estic molt a favor que el català s'ha de defensar, però crec que hem de ser més porosos, potser a projectes que veguin d'altres idiomes, no ho sé, és que és un temón aquest. I crec que també hi ha el tema de que rea de ser extrem, no? Crec que també hi ha això de que es pot combinar, o sigui, les dues coses poden existir a la mateixa vegada i es poden enriquir. I crec que a vegades hi ha com molt
o és això o és l'altre, o Sí. estàs amb nosaltres o no estàs amb nosaltres. I és com, no, a vegades aquests mons poden coincidir en un espai superxulo i les dues parts creixen i es fan millor per ajudar-se i per estar tothom allà volent fer projectes. I jo crec que al final, o sigui, qualsevol persona creativa sap que la creativitat no és una cosa racional i escollida, no? O sigui, com... Clar que hi ha un punt de raó i de raonar i de pensar, però que gran part és que et surt de la patata i et surt així, no? I et surt en l'idioma que et surt. I jo crec que, bueno, sempre ho dic, que el tema aquest de que no es consumeix música en anglès no és veritat. O sigui, la gent consumeix molta música en anglès, el que passa que només li dona com aquest permís a projectes de l'estranger. O sigui, com és molt difícil que algú d'aquí li doni el permís a un projecte d'aquí a que sigui en anglès, no? És com, no és la teva... Bueno, en el cas de la UMA sí que és la llengua materna, en el meu cas no, no? No és la teva llengua materna, no? Perquè no estàs escrivint en català. No crec que sigui això, no crec. Jo crec que sí, Jo crec que és un fet molt més d'indústria, si és la Taylor Swift et segueixen milions de persones, per tant, com el teu públic serà més fàcil de que l'aconsegueixis perquè ja tens com et valora molts milions i, hòstia, aquesta persona m'agradarà. Una Carlota Flaneur que té els oients que Tu té... creus que és per projecte petit, projecte gran? Jo crec que per això sí, és que jo crec que aquesta indústria realment... És el problema de, crec que agafar una indústria i barrejar-la amb l'art, que es barreja la part molt del cor amb la part econòmica pura, llavors barrejar la indústria i l'art crees aquesta diferència que no té cap sentit. Jo sento, no ho sé. També crec que hi ha, o sigui, molta part a tot arreu, però ara que estem parlant com d'indústria d'aquí, hi ha com una visió de la indústria bastant old school, no? O sigui, i dins del que crec que hi ha moltes maneres i és això en el que estava dient abans, que me passa com molt de temps els últims 2 o 3 anys intentant aprendre de la indústria i fent com molta feina sobre entendre com funciona, i el que he vist que passa molt aquí i, bueno, a molts llocs, però especialment aquí és com hi ha, no sé, com a exemple hi ha algú d'indústria de Barcelona que no en tenia perquè a mi m'anava bé amb gent d'escolta si a mi no em seguia ningú d'Instagram, no? I era com, però ella qui és? O sigui, Sí. no? I ell estava en un grup i estava dient, però tu saps qui és? Qui sap qui és ella? O sigui, si ningú la coneix, per què t'escoltes? I crec que hi ha com poca visió, a vegades amb una part de la indústria d'aquí, com poca imaginació de com poden funcionar els projectes, que no tot ha de ser d'una manera. I això passa a Anglaterra, passa a tot arreu, no? De dir, has de tenir tants seguidors a TikTok perquè si no, vale, però qui t'està escoltant? No? I com estàs construint aquest projecte perquè tingui una llarga vida, no només perquè tu com a músic per poder fer que aquesta música tingui una entrada de diners a llarg termini, has de construir un fanbase com molt, que t'estimin molt, que vulguin estar en aquest viatge amb tu, o sigui, això Sí. és temps, i aquests moments virals que passen crec que s'han agafat com a això és el que s'ha de fer, quan realment ningú de la indústria sap com funciona, no? Ni els de TikTok saben com funcionen aquests moments virals. Llavors és com, vale, si tu ho fas, genial, i és increïble, però no vol dir que funcioni per tothom, i no vol dir que per un moment viral que tinguis, si tu no ets consistent i si a tu no et surt ser consistent, llavors no crec que aquest sigui com el final del trajecte. Crec que hi ha altres maneres de construir un projecte que a vegades no es contempla. Sí. El problema que jo crec que a Catalunya, com està en perill del pastís a repartir, no es pot ni valorar potser per un fet de que no pots aguantar i t'acabes rendint, o econòmicament no pots aguantar i t'has de buscar una feina en temps complet. Bueno, aquesta és l'altra, no? Que a mi em sembla increïble i tinc molt de respecte per tota la gent d'indústria musical a Catalunya, perquè estan fent booking, management, ho fan tot. Perquè projectes funcionin i surti, perquè al final és un mercat petit i és un mercat relativament nou, no? Suposo. Llavors, sí, moltíssim respecte per tota aquesta gent perquè fan molta feina. Quins diries que són com els pilars de l'aprenentatge que has fet i sobre els quals entenc que has fundat Casa Nueve, no? Que és el segell... No sé si li diries segell, tu.
Potser no. Sí, No sé. està com en... La definició està work in progress. Vale. Però com diries, saps? Quins diries que són els fonaments i què és el que t'agradaria aconseguir long term, no? Perquè també crec que una de les coses que m'ha agradat és que has mencionat això de long term, no? Com rotllo, no? Si jo vull que això sigui la meva feina, no? O parcialment, intentar com a mínim que parcialment sigui la meva feina, no? Idealment, totalment, no? Viure 100% de la música és el que totes volem. Però com si vull mantenir això long term, no? Com crec que això és molt interessant. Sí. Per mi, al final, hem construït això per un tema que deia abans d'infraestructura, de tenir un projecte al meu voltant que protegeixi el meu projecte a la llarga. Llavors, aquest ha sigut com el meu gran aprenentatge, ha sigut que has de tenir infraestructura, que Sí. tots aquests projectes que funcionen, que t'encanten, de la Taylor Swift, de la Rosalia, tots aquests projectes grans tenen mínim 10 persones sempre treballant en ells. Sí. 100%. Impossible, no? Si tu ets artista independent i estàs demanant favors a la gent, que al final és com funciona la majoria de temps, no? Aquesta gent no pot estar tot el rato treballant per tu de gratis. O sigui, per mi és superimportant remunerar la gent, pagar per la feina, però això és quasi impossible si tu no tens un mínim de pressupost que t'ha donat algú, no? I al final les discogràfiques són com un banc. O sigui, la feina que fan és tu vas amb la teva música i dius jo vull que em deixis tants diners i se la miren i diuen, vale, això tornarà o no tornarà? Sí, no? I llavors et donen un contracte. I per mi el gran aprenentatge ha sigut de la necessitat de que artistes tinguin un lloc on com a mínim hi hagi 2 o 3 persones que vulguin protegir el projecte. És que al final és protegir el projecte, Totalment. Cuidar-lo també, o sigui, com aportar el que tu puguis aportar, perquè també és un altre tema, que la meva sensació de la indústria també és que hi ha molta gent que vol aprofitar-se una mica d'algun projecte i no acompanyar-lo, vull dir, no entendre el que el projecte necessita. Jo crec que aquí el que tu aconsegueix és aconseguir una gent que entén el que tu vols, no? I t'acompanya, i crec que això està brutal, la veritat, perquè no és fàcil. Vale. Jo anava a canviar radicalment de Radical. tema. Bueno, radicalment no. O sigui, estem escoltant Luther i volia preguntar-li a la Uma com si és senzill per tu trobar un balanç entre el moment de creació sola i el moment de col·laborar, que pel que parlaves abans és molt no? La teva forma de treballar és molt col·laborativa perquè treballes mano a mano amb el Luc, però com fins a quin punt, no? A mi m'agrada treballar molt, o sigui, cada vegada que fem amb aquest pròxim, el tercer mixtape, he portat 3 com escritores més. Toma ja! Uau, Sí, que per guai! mi és superimportant la perspectiva. Crec que al final pots fer coses superxules i sempre és necessari dins d'un projecte tenir algú que sigui la visió, no? Que pugui dir, vale, soc la capitana i jo dic que això sí, això no. És algo que he pres molt d'una amiga que es diu Rosie Lowe i ella és com artista superincreïble i porta equips de gent i al final el so és ella, o sigui, la que ho porta tot és ella, però tothom està portant una part. Crec que això és superimportant. Jo crec que m'encanta anar jo sola mitja hora i escriure una cançó amb la guitarra, però al final el que m'agrada més és portar aquesta cançó o escriure amb més gent. O sigui, la part col·laborativa per mi és superimportant. I l'ego, aquí no t'afecta l'ego, perquè penso, hòstia, a vegades si jo comparteixo una cançó que li diu molt de carinyo i de sobte la gent me la comença a... No a criticar, no dic ni a criticar, dic simplement a portar la seva part. Dic, hòstia, no, jo vull el meu. O sigui, la gestió d'això és un tema que et preocupa o no ho portes bé? Crec que té a veure amb qui treballes, no? Ja. O sigui, si la gent amb la que treballes són respectuoses i també és un skillset com molt diferent que he pres molt en els últims anys escrivint per altres artistes, saber, no tots els artistes saben escriure per altres artistes, perquè és un skillset on tu has de deixar totalment, o sigui, si l'artista diu que no és no, i si canvia la frase, la canvia, i si la canta diferent, la canta diferent, i tu has de... crec que és important saber amb qui estàs aportant a treballar, no? Jo he tingut molta sort que 2 escritores que he portat a escriure aquests últims mesos per un altre projecte han sigut increïbles en saber això, que estàs produint al final per una persona que potser ho canvia
i he pillat coses d'aquí i d'allà i ho he canviat i per elles crec que també té a veure amb l'ego de l'altra persona, Clar, no? sí, 100%. Però sí. A Luther ho has escrit tot tu? Luther, sí. Hi ha lletres del meu pare. Hi ha lletres del meu pare tots els discs. Ah, sí, Però sí, jo i en Luc. Més que res perquè va ser molt ràpid. I tenia com aquest plan de portar tota aquesta gent i va acabar sent per un altre projecte. Uau! Perdó, estic flipant. Mola, Lletres del teu pare. Sí. Que m'ha semblat super wholesome. Sí. Que guai. I com és que vas decidir amb Luther no fer tants singles? Quin va ser el motiu? Que ho has dit abans i... Realment és com per aprendre. Al final aquests mixtapes els he fet com per aprendre més producció, aprendre a escriure millor, aprendre quins sons vull fer i també aprendre com vull fer els llançaments. I he après molt del primer, he après molt del segon i ara amb aquest tercer ho farem totalment diferent. I em fa molta il·lusió. Ho fareu però al home studio? Tot està fet des de casa. Però el tercer mixtape també el planteges des de casa? Sí, sempre. Sí, sents que no vols anar a treballar a altres estudis ara per ara? No, és que és un estudi increïble. Per les fotos que he vist, jo no voldria marxar d'allà tampoc. Vull dir. No, sí, tenim un live room enorme, que és una biblioteca, tenim un estudi com més petit, que està com més insonoritzat, tenim un pou que és un reverb chamber, que tots els reverbs els tirem pel pou. Llavors, jo estic molt bé, o sigui, per anar a escriure sí, però crec que estic més còmode allà, em conec l'estudi, no? Me'l conec tan bé que puc fer totes les idees que tinc les puc fer com molt ràpid i això també és important, crec. Que guai. Uau, estic tenint una enveja marrana. Sí, normal. Uau, que guai, que guai. I ara mateix... Perdó. Dale. No, volia saber que l'estudi ara mateix hi teniu gent col·laborant també, graveu per altres persones. Sí. En quin plan està Can Obert? Es diu Can Obert, Es diu Can Obert. La casa venia amb el nom, però li hem fet justícia. I sí, la majoria de temps a Can Obert està ple d'artistes. Hi ha gent que ve a escriure, hi ha gent que ve a produir, hi ha gent que ve a gravar. Fa poc vam tenir un grup que es diu Levitation Orchestra de Londres, que és un grup de jazz experimental i són 14, però van venir 12 i van gravar tot live a la biblioteca. Que guai. I sí, la majoria de temps estem així. Que guai. Can Obert també ho gestiones tu? Sí. Massa cosa, Massa sí, cosa. Sí, no, estic com... M'agradaria veure el seu Google Calendar, perquè Déu-n'hi-do, són molts projectes alhora, però bueno, em fa la sensació, o sigui, una cosa molt xula, em fa la sensació que com que tens molt clar que vols com tenir una base, no?, sobre la qual, doncs això, una base que acompanyi el teu projecte. Sí, i al final el tipus d'artista que m'agradaria ser és com que no només que toqui com tots els aspectes, no? Hi ha algú que això duria a llarg termini. Que guai. Jo crec que per acabar, perquè ja l'hem escoltat 2 vegades, ja s'acaba. Està tornant a sonar Cowboy, que és el meu tema preferit, per cert. El meu també. De la mixtape. Ué! M'agradaria fer la pregunta clàssica, que si no ens oblidem. Si Luther fos un esmorzar, quin esmorzar seria? Huevos rancheros. Wow. D'aquells que han composat uns huevos rancheros que porten? Crec que porten com es diuen, pins, vale. i un ou fregit, i aguacate, i xoriç fregit. Contundent, Supercontundent. Hòstia. Sí. Però com amb un taco. Llavors pot ser petit, però contundent. Petit però contundent. Statements. Doncs res, ens veiem al proper esmorzar. Sí. Moltes gràcies per venir. A vosaltres per convidar-me. Tie me up